benvinguda, un plaer. Amb talons, quan fas? Bueno, amb talons, no sé, 1,90 m... 90. Jo no m'aixeco avui, Aquesta noia... Sí, perquè jo faig 83, 84 i És que em tu passes treu, un cap. o sigui, semblo... Què és això? Soc molt petita, bueno, encantada. I a més, hem de dir, en honor a la veritat, Andrea, que no portes massa taló tampoc avui, Bueno... Has estat discreta. Has après a no humiliar els presentadors, no? Exacte. Tot això imagino que també forma part fonamental de la decisió final del jurat. Però tu has deixat ben clar que això no és un cachondeo, que això no és un joc, que això és un treball, que això és una feina, i crec que és de les poques vegades que una Miss s'ha preparat a consciència durant un any, que és el que tu has fet. Sí, exacte. Sí. Bueno, he tingut la sort que aquest any m'ha entrenat un noi venezolano. Un especialista. Un especialista en misses. Ell es dedica ell té una pàgina web i critica, no? I ajuda també a... Un especialista en misses té algun nom? És un miss... Un missòlogo. Missòlogo. Un missòlogo. És un missòlogo. El missòlogo el que et diu és que has de perfeccionar, què et poden preguntar, com has de reaccionar, què pot entrar en examen, teòricament, i quins aspectes cal polir abans de presentar-te. Sí, bàsicament estàs allà, et mira de dalt a baix i et diu, el cabell, o la manera de caminar, o la passarel·la té que ser així per un Miss Espanya, per un Miss Univers, canvia tot. I de fet van entrar les preguntes que ell et va proposar? O sigui, la cerimònia va ser com ell l'havia previst? Bueno, les preguntes, ell t'ensenya a contestar-les. A respondre. Sí, a respondre, sempre té que ser gris, no? Mai et pots... Però també t'ensenya com has de caminar, com t'has d'aturar, com hay que posar. Correcte, sí. Hi ha un munt de coses. Aquest senyor, pel fet de ser de Venezuela, imagino que té ja molta experiència, perquè segurament és el país que produeix, entre cometes, més misses, històricament. Sí, perquè elles tenen una preparació, des de que les escolleixen fins al certamen, clar, tenen, que si maquillatge, que si com pentinar-se, sacar-se el mejor partido, no? I entonces, De fet, crec que durant l'entrenament, que va durar un any, vau coincidir tots dos a Londres amb un certamen que la va guanyar justament la candidata de Venezuela. Exacte, sí, va ser, abans del Miss Espanya, va guanyar la venezolana i nosaltres, bien! Allà es parla molt d'una preparació intensa i també de moltes operacions. En el teu cas, no calia això. Ell, què et va trobar com a punt fort i com a punt feble d'entrada? Quan et va veure, et va dir, Andrea, els teus punts forts són quins? Aquest. El somriure, segur, no? Sí, el somriure, que soc molt alegre i sempre, sí, amb moltes ganes, no? I el punt dèbil, que sempre tenia un pero, no? Ella em deia, tens que estar una miqueta més morena, no? De tot el cabell. Jo deia, sí, però jo soc rosa, a mi m'agrada rosa. Amb aquestes coses, no? Sempre tenia un pero de dir. Però has canviat molt des de l'any passat que et comences a preparar fins ara? Sí, he canviat més que... Bueno, físicament també, no? Però clar, tot això s'arregla amb gimnàs, que sí... No sé, un estilisme en concret. I també són les ganes, no sé, l'energia que desprende cada uno, no sé. Tu has fet assajos de passarel·la, de posado, de protocolo, de maquillaje, de oratoria i hasta de baile de sevillanas. Sí. Lo del baile de sevillanas era una matèria difícil, no? A priori per tu. Bueno, això va ser... Perquè tu vens de pare alemany i de mare catalana? I de mare catalana, sí. Això va ser, jo sempre he fet ballet i ella em va dir un dia, oye, si es fa a Sevilla, per què no fas sevillanes, no? Per què no fas classe per si algun dia tens que sortir a ballar, almenys... I així també saps... I vas aprendre de debò sevillanes? Vaig aprendre les 4 sevillanes. Les 4. Obviamente no tinc el salero que tenen les del sur, no? Sí, perquè això va de sang, Això va de sang. Aquest somriure que tens gairebé sempre, t'he vist en moltes entrevistes i sempre estàs amb el somriure. Finalment és vocacional, és professional, és de sentiment? S'aprèn a somriure encara que no tinguis ganes? S'aprèn a somriure, però tinc que dir que sóc així. Bueno, el Ricardo ha tingut la sort que li ha sortit una Miss que somriu tot el rato. Que somriu i que xerra molt, que és bastant difícil, perquè tinc certa experiència a l'hora d'entrevistar misses i és bastant difícil que la gent tingui un discurs com el teu. Sí, bueno, pot ser.
suposo que hi ha de tot, no? Però... També has estudiat protocol, parla 5 idiomes, estem parlant d'una persona que està molt preparada amb 21 anys. Amb Tu tens 21 anys. sí, 21 anys, sí. I vas començar a estudiar també a ESADE, dret. Exacte, bueno, més que protocol vaig estar fent dret a ESADE, que no vaig terminar perquè no m'agradava i pues, em va sortir això de Miss Barcelona i vaig dir, bueno, doncs va, amb en Ricardo i vinga, por todas. Suposo que els pares, com tots els pares, quan la seva filla diu que no vol seguir amb els estudis, de moment rondinen, no? Sí, al principi sí, però després com ho tenia clar, també la meva mare havia sigut model, després ella va començar a estudiar, crec que als 27, i ara està estudiant un màster en coaching, així que no és perquè no ens agradi O sigui, estudiar. la teva mare va ser estudiant, model i torna a ser estudiant. Sí. I a part ha tingut una botiga també de moda. Exacte, sí, Pel camí. Exacte. Així que no és que no ens agradi estudiar, sinó únicament és, bueno, si tens un somni, algú que t'agrada, doncs fes-ho, no? La meva germana, per exemple, que és més petita, té 19 anys, està a Alemanya estudiant biologia i medicina. Què has heretat del teu pare i de la teva mare? El teu pare alemany? Sí, l'altura, Ludwig, es diu? sí. Ludwig. Ludwig. Pues sí, ell medeix 2 metres. O sigui, l'alçada segur. L'alçada, sí. La personalitat també. Bueno, Els rampells que de vegades pots agafar. Sí, això més. Això més que la personalitat. La personalitat és més de la meva mare. De la mare, de la Marissa. Sí. I, bueno, de la meva mare, pues, sempre... Gent que ens veu, bueno, que em veu, diu, és que és la Marissa quan ella tenia 20 anys. I dic, sí. A tu t'agrada el caràcter alemany? Perquè he vist Sí. que sovint fas referència a aquest caràcter, Sí. però no des d'un punt de vista negatiu, tot i que els alemanys a vegades tenen fama de cap quadrats, de ser bastant tossuts. Sí, a vegades tela, no? Però sí, a mi m'agrada perquè tinc un ordre, no? Són molt, pues, Són disciplinats. Sí, exacte, sí. Pues, avui tinc que fer això, això i això. I clar, lo dolent amb això és que com no surti com tu vols o algú estigui malament, pues ja sale el caràcter alemany. Et defineixes també com calculadora. Sí. La gent ho percep quan, amb les distàncies curtes. Veu que tu ets una persona que ho té tot bastant predeterminat, bastant previst, bastant calculat. Jo crec que sí, Que sí? crec que sí. Depèn, clar, la situació, no? Si em refereixo al certamen, doncs sí, clar, tothom ho veia, que jo ja ho tenia, pues, que jo ja sabia què fer amb la preparació, no? Si puc, ho faig. Tu estaves preparada per perdre? Sí. Psicològicament És més, estaves... és més. Contemplaves aquesta possibilitat? Sí, sí. Nosaltres teníem l'entrevista amb el jurado el mateix diumenge de la gala i jo ja tenia les maletes fetes. Per tornar, sí, sí. L'experiència ja l'havia viscut, m'ha agradat moltíssim, amb les companyes superbé també. Crec que ha sigut un dels anys que més complicitat ha hagut. I pues, jo ja tenia Bueno, de fet, hi ha una festa després, no? Jo ja tenia el vestit escollit i tot, no? Perquè la que guanya no pot sortir. Aquí surt l'Andrea calculadora, que ho té. Solución A, solución B. Sí, si gano, correcte. si pierdo. El que passa és que la inversió que tu havies fet no era la mateixa que havien fet altres noies. O sigui, No ho per sé. tu no guanyar no és exactament el mateix que per la noia que es decideix presentar-se 10 minuts abans. Clar, sí, bueno, normalment quan et presentes vas per aconseguir corona, no? Són 52 noies que volen el mateix. Però sí que jo tenia moltíssima il·lusió. Però tu no creus que eres una de les preferides? No sé si preferides o no, sempre es parla més de noies, però probablement per guapa potser no? Però per preparada o per representar en un certamen internacional, pues sí Home, que i per els guapa agrada. també, eh? I guapa també. Sí, no? I Però tant. sempre, bueno, hi havia nenes guapíssimes. Com a guapa, guapa, Com a guapa, guapa. alguna de les Illes Canàries segur. Sí, les Habitualment, Palmes era guapíssima, que va quedar primera dama. València també, i a mi m'agradava moltíssim Almeria. Almeria. Almeria, era una nena... Uau. Tu saps qui va plorar més? Si la teva mare, el teu pare o tu? O cap dels tres? O tots tres? Bueno, jo crec que el Ricardo, si puc dir, que estava fins dimarts plorant. Parlava amb ell... Uau! Ricardo, el misólogo, el soplón. Plorant, no parava de plorar. I el meu pare. El teu pare. El meu pare, sí. Sí. El teu pare suposo que ara treu pit no? I ara farda de filla. Bueno, no, tampoc som molt... Sí, no sé, com... Discrets. Sí, no sé, tampoc. Això no... Ara això t'obren un munt de possibilitats i tu parles d'una feina. Tu parles del títol de Miss Espanya com si fos un treball com qualsevol altre. Sí. Aquest treball ara a què t'obliga?
pues m'obliga a, pues, si tinc que anar a algun programa, si tinc que anar, bueno, si fer alguna portada d'alguna revista, si algun event... L'agenda, d'alguna manera, te la planifiquen ells. Sí, això ho planifiquen ells. Sí, però a mi m'agrada molt tot això i vaig encantada. I fins i tot aquesta planificació arriba a obligar també algun lloc de residència, perquè he llegit que segurament hauràs de marxar de Barcelona, que segurament t'instal·laràs a Madrid, però també valoraves la possibilitat d'anar a Londres un any o fins i tot Miami, on t'havia arribat ja alguna oferta. Clar, això si no guanyava, sí que tenia ofertes des de l'estranger, sobretot de Miami. Em va arribar una oferta, un mes abans. Em van dir de l'agència For Models, em va cridar, oye, tal, a ver cómo va el certamen, pero si no, vente. Digo, bueno, a ver qué pasa. I inclús des d'Alemanya, també. Així que, bueno... Però ara tu pots escollir el lloc de residència, sempre que puguis fer front als esdeveniments o als actes que et programen. Sí, això era abans de ser Miss Espanya. Ara tinc un any aquí i a mi m'agradaria aprofitar-ho i quedar-me aquí. Això està... Però segurament aniràs a Madrid a viure, segurament. Sí, segurament. Bueno, entre Barcelona i Madrid. Com a l'AVE són, què, ara 2 hores i mitja. Per això. Però tu a Barcelona tampoc no vivies amb els teus pares. No. Tu tens un pis de... Sí, estava en un pis d'estudiants. Sí, als 18 vaig dir, bueno... Me'n vaig de casa. Me'n vaig. Vaig a provar el que és, no? Perquè una persona creix també i sap el que és vivint fora. Va ser un drama el dia que vas dir a la teva mare m'independitzo? No, per res. No, al revés. Bueno, des d'aquell dia crec que la meva mare ha sigut la meva millor amiga. Això passa, no? Diuen. Home, sí. Et molt per telèfon, no? T'estalvies moltes discussions. Exacte. Sí, és que clar. També dius, t'ho vaig a preguntar, que por la corona he renunciado al amor. Queda molt maco com a titular de la premsa del cor, però permetem que no m'ho cregui del tot. No, però en part és cert, perquè si tens una feina també, perquè clar, durant aquest any he tingut que treballar, i la preparació, que no ha sigut fàcil, és que el temps lliure que tenia era pels meus amics i els familiars. I, bueno, sí. Pots tenir amiguets, no? Pots tindre amiguets, però és que... Nosaltres coneixem un amic teu. No direm el nom, però coneixem un amic teu. Ui, quina por! El coneixem, i és molt bona persona. Però a veure, no m'enfoqueu a mi. No enfoqueu a la Rebeca perquè no és amic de la Rebeca, és conegut, simplement. No, però que és lògic que tinguis amics. Ningú no es creuria que una noia tan maca com tu no tingui amics. Però no està en les teves previsions compartir vida amb algú de manera fixa en un pis. No. En aquests moments, no. I crec que soc molt jove. Home, tinc temps, no? T'agrada que t'enamorin a tu o seduir tu al noi? Home, si es pot que m'enamorin, millor. Està tot fet, no? I això acostuma a passar? Encara que després duri poc, però també podria ser normal que t'enamoressis sovint i que després, 3 dies després, diguessis, o mig any després diguessis, no era per tant. Sí, 50-50. Si m'agrada molt aquest noi, sí que sap comissar-me, però si no, les guardo. Home, jo crec que si t'entra una noia com ella, deu imposar, Sobretot perquè els homes portem molt malament el fet de ser més baixets que les nostres parelles. Sí, i tant. Habitualment. Sí. I aleshores... Això passa molt, Més d'un segur que s'ha retirat o s'ha empipat. No et fiquis talons, no et fiquis... 2 caps. Clar, és que si te'ls poses ja el passes, perquè la mitja espanyola tampoc són gaire alts, els nois. Aquesta capacitat que tens per manar a la vida quotidiana també la poses en pràctica amb la parella? T'agrada manar? És que més que manar m'agrada que tot sigui correcte, no? Que tot segueixi un ordre. Llavors, a vegades no és del tot bo, però bueno. O sigui, sí. Sí. Això és un sí. Respecte als hobbies, en tens molts, però pàdel o equitació? Prefereixo equitació. Monto a cavall des dels 6-7 anys. Bueno, anava cada estiu a Alemanya, allà un mes i mig, amb 7 anys, era un moco, i molt bé. És la meva passió, els animals, sí. I no et diuen, es vigila perquè si muntes a cavall, després els turmells, igual se t'inflen... No. No, pitjor són els talons, Els talons. Però això no es veu tant, no? No. I aquest estiu, per exemple, m'han comentat que també treballaves per treure't els teus calarons a un bar de Platja d'Aro. Sí, jo no se me caen los anillos, así que... Bueno, i també com és estiu, sí. Està bé. Sí, està. I per aquella zona està molt bé, per sortir i per tot. Tens molt de cranc, de càncer, que és el teu signe? Pues sí, lunàtica, canvis d'humor. Bueno... Els cranc alguna cosa positiva també en tenen, moltes. Bueno, molt familiar, sí. Sí.